a punt podcast. Un 56% dels pilots admeten haver-se quedat adormits quan el pilot automàtic està posat. Això no ho sabies, amb Carles Caparrós i Diego Barea. Benvinguts i benvingudes a A no Són Ho Sabies, un podcast per a Punt Mèdia on aprenem un fum de curiositats. De fet, en són tantes que hauràs de fer lloc al cap oblidant altres coses. Jo, per exemple, per a fer lloc al fet de que un 56% de pilots admeten haver-se quedat adormits quan el pilot automàtic està posat, he hagut d'esborrar del cap eh, coses no tan importants com, per exemple, el nom del meu company i amic de podcast, que era Caparro, Caparros... eh, eh, Alonso Caparros... Com era? Carles, Carles. Carles Caparros, perdó. No, home, això m'ha fet mal. No, això home, no, Carles. Mal. Tinc no, el cor no, ja... És una broma. T'imagines que per aprendre coses has d'oblidar alguna altra cosa? Ai, home, hi ha algunes coses jo oblidaria. Sí, jo ben també. Auguste. Jo també, sí. jo oblidaria... Eh, tu cara. <laughs> Vull és dir molt... No, t'ho ha faltat, es que, eh? Sí, sí, és es que com, com yeah. seguim tan bé, yeah. crec que fa falta un poquet d'enquina entre nosaltres. Sí. Eh, Carles. Sí. Ca... A, era... Asse... Era... me Ostres, este sí que ha sigut molt... <susurant> ha molt, molt natural, natural eh? Què tal? Com bé. estàs? Bé. Jo estic bé, també. Sí. Jo un poquet eh, tens, nervioset, per perquè que... Eh, ara ara ho sabreu. Com és habitual, no estem a soles. Uh -huh. I avui tenim una convidada que a mi personalment m'imposa... Ai, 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 ai... Sí, perquè ella és una eminència de la comunicació, que segurament ja ha vist quatre o cinc errades en aquesta introducció. En el, en el seu LinkedIn, Carles... Eh, Vaig vale. a estar dient Carles cada eh, perquè era així. El seu LinkedIn es descriu com a periodista feminista, vale. comunicadora igualitària en diversos col·lectius i institucions, Molt bé. agent d'igualtat... Forma parte del colectivo de periodistas y fotoperiodistas feministas del país valenciano y a mes a mes va pinta de Tindre Carácter y de te Les Coses Clare. I nosaltres no ens amaguem, som dos homes blancs eh, rodejats de privilegis sí. i estem per aprendre, no?, sí. així. I jo quan conec sí. una persona així em sent un poc com en un control de la Guàrdia Civil, que penses que ho portes tot en regla, que, que t'has de construir, ja has llegit a, sí. a, Victoria, a, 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 a Wolf i, i tot això, sí. però sempre la cagues en alguna coseta, un pilot fosc, un triangle trencat, el xupeti que no el portes. Victoria Masso, gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Eh, com estàs? Molt bé, molt bé, molt bé. Però jo de renyir, res, eh? No. No, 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 no jo estic major. Això, mira, a, a, a això ja aprofite per a, perquè ja és de veres que m'he relaxat, estàvem parlant mm -hmm. un poquet abans de començar, sí. i, i jo vaig dir, eh, ve Victòria, i jo crec que vaig insinuar l'altre dia en una redacció que estava, i eh, Victòria Rosselló, Sí. que és, és la... Es de, es de estava convençut que... I algú, tampoc me van dir, ah, té caràcter. Un poc. I, i jo venia així, caràcter però tot bé, i dic, però després t'he conegut i dic, no, no, no és la mateixa. És la meva companya de meteorologia. Sí. Moltes, moltes, voltes ens confonen, eh, Victoria? Victoria, uh -huh. uh -huh. Victoria Masso. Val, la Té caràcter, eh? té caràcter, té caràcter. Ah, val, val, val. pensava té jo que, que estava dient una seria una bona cosa... convidada. Sí, eh? Saps, sí? I sap molt. <laughs> doncs Victòria Rosselló, eh, convidada per, a, per al pròxim Això no ho sabia. Pues oh, sí. eh, respecte a la dada amb la qual hem obert, un 56% dels pilots admeten haver-se quedat adormits quan el pilot està eh, posat, l'automàtic. Uh -huh. Això ho sabíeu vosaltres? Jo la veritat és que havia llegit moltes coses, però i se cifra tan bèstia, no. Jo, jo sí ho sabia i vaig a fer una miqueta de mi, mi, mi. mi". Mm? Sí, perquè clar, dius eh, eh, reconeixen haver-se quedat adormits que això té una connotació com de ai, és que no m'ho he pogut... Que no, havia de... no, és que es queden adormits expressament ho reconeixen, ho diuen en ah, quan ara. està el pilot automàtic ells es peguen una becaeta Ostres! Sí, sí. Eh, és que, és que, que jo vaig fer una secció a la ràdio d'avions i volar i me les sé totes avui uh -huh. no me pilles Uy, no me pilles. Eh, bueno, ahora, quedamos de programa, Jorge. Eh, Perdón. Ve, eh, Victoria, el tema que pero para hablar a nosotros es Viajes No era sexe, Epa. Pues mira, me va a ¿no? molver que digas eso. Porque en principio le ibas a decir a la nuestra compañía no, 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 de producción que hablarían de sexe, Pero sí. después vas a decir, Ostres, no, que después isk en la tele. Sí. Este m'ha temps de canviar. Escolta, i ara... Com que no, com que no. Què faig jo ara amb aquests dos pendrives de dates de sexe que he portat? Victòria? Improviseu, que vosaltres sou fantàstics en això. Vinga, doncs avui parlarem de eh, viatges i sexe, de sexe ben, en viatges. De... Una, una... Turisme sexual? No. Oh, no. no, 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 Perdó, perdó. Ja, ja hem d'editar. Ja. ja. Bé, viatges. Vols viatges? Sí, T'imposa eh, molt a l'hora de vindre a llocs així o quan estàs parlant que, clar, que després penses és es que és que en la tele i això mm. me poden traure els colors després. Vas a missa tensió, generalment? És es que no vaig a llocs així, generalment. <laughs> <Diré com> en... <laughs> en, en converses <laughs> Però sí, amb amics sí, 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 o amigues. Sí, en realitat no, en converses amb amics i amigues no. Mm. Però sí que és de... Clar, és que habitualment no estic en llocs així. Mm -hmm. És a dir, en llocs on vaig a parlar Eh, són entorns controlats. Sí. <laughs> I per a parlar bueno. del meu llibre, per a parlar del meu <laughs> clar, llibre, saps? Doncs pues, eh, rotllos que tenen que veure sí. ve amb la professió com a periodista o com a gent d'igualtat, o uh -huh. una xerrada, tal rotllos així. Molt bé. Així que són espais controlats. En estos eh, no estic molt habituada, però sí, me pense a voltes eh, que puc arribar a dir. Alguna. I clar. alguna vegada sí que he dit que no publicaren algo que havia dit perquè després l'he pegat a voltes. Eh? Claro. Ah. Que ho comentàvem i a mi m'ha passat. Sí, sí. I això és, és a dir, això no sé si seria censura, però alguna volta ho he aplicat. Podem aprofitar eh, ja per a... Ja tenim el, el titular de que Victoria Masó ha aplicat aplica. la censura. L'autocensura. La eh. En informatius ha sigut eh, així. Su... Sí. No de moment, no. Oh. Sí. Mira, és un bon moment per a introduir-te aquesta lampareta que tenim en la taula. Ara mateix està de color verd, però si algú, o fins i tot tu, dius una cosa que no és correcta o que t'incomoda, li perds aquest botonet i la canvies al roig. I ja queda... Tots sabem que aquest tema no interessa no sé i uh -huh. peguem volantà vale. i anem cap a l'altre. Clar, i ja així doncs no ho fem explícit i és més còmode. Però <laughs> eh, Vols deixar-la en roig ja per, per si ser... O la, la posem al verd? verd, en verd. Va, sí, va, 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 va. ja, ja pensava. Ja. T'imagines fins al final. Des del començament. Eh, bé, doncs parlem de, de viatges un poc. Uh, parlem un poc anècdotes, alguna anècdota que, que tingueu de, de viatges així. Sí. Que comença la convidada, per favor. Però alguna anècdota de què tinc? Ja. Mira, Se sexual. Vols que, sexual. No, que una, <laughs> vols que conté jo una i Clar, vas pensar la teua? Mira, jo vaig anar a Tailàndia a la meva eh, i una de les coses que varen voler fer és, era fer-se un massatge tailandès. D'estos, no sé si te l'han fet alguna vegada, que se te, te posen de peus, eh, de, bueno, és descontracturant. Que, és, un, és un massatge, és, un pallissa. maltracte. Sí, te, te estan com, tu eres un raïm, de, tu eres el, el, el raïm i te san... Sí, sí, sí. L'últim, jo pensava que m'havien deixat tetraplègica i fa poc, eh? Ah, sí? Ostres. Bé, total, que nosaltres anàvem en un guia i li vam confiar a aquesta persona la, la missió de trobar un centre per a fer-se un massatge d'estos. Vale. I ens va portar a un lloc que era, era una casa, era una casa d'una família que se veu que la mare o el pare pues, feien els massatges i tu estaves allà, l'abuela sense dentadura al teu costat, un que eixia del vàter, bueno, tot molt mal. Sí. I clar, jo vaig, ens varen separar, que tampoc em va agradar això, i a, ah. a mi me claven una habitació amb un llit, no era ni camilla ni res, era un llit i, i ve no, una xica... no. no Això en Tailàndia. En Tailàndia. I ve una xica... No, acaba mal, eh? no patiu. Ah. I jo recorde, acaba Al final, feliç? No, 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 no. Jo recordo que tenia molt de fred. Bueno, comença a fer-me el massatge i jo tenia molt de fred. I clar, jo la vaig mirar i li vaig... Eh, li vaig dir en anglès que tenia fred, la xica no ho va entendre, i li vaig tractar de fer el gest internacional que tinc fred, que és fer així, com abraçar-te Ai, tu els braços clar. i menejar los així per a qui, la, qui no estigui veient el, el podcast. I la tia tampoc va entendre eixa senyal. I ho va fer ella, així, na. <laughs> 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 I va ser una situació superincòmoda. És <laughs> no, es que en altra cultura això igual vol dir te quiero mucho, me enamorar. No sé el que ella va pensar que jo li vaig dir, però a partir d'aquest moment sí. va ser tot molt, molt tens. No va, bueno, no van parlar perquè no podien parlar, però molt malament. El pitjor massatge de la meva vida. Molt incòmode. I la meva dona, quan es van retrobar fora, també em va dir Uf, no m'ha... So, ja. que, que estrany. Però sí que te van res. fer el massatge amb els peus. Va a pujar sí, sí, i sí, te sí, va a sí. fer i tot. Però, no, no. Molt incòmode. És es que jo es que, no soc fan. Des massatges? Tailandesos. Amb no. els peus, no? Es un no, és no, es que jo no sí. puc, és es que no puc. És es que, no <laughs> <laughs> es que me destroce el cos. És <laughs> no, es que hi que en una cadira de rodes. Ja m'ha passat alguna volta i, i, i jo diria... Soft. Soft. <laughs> de claro. suau, sí, sí. Suavet, val? Suavet, Suau, suau, suau. Suau, és que posen un dit i sembla... I són, moltes d'elles són plaquetes i, sí. i és així que sembla que no tinguen força. Uh -huh. Però amb el dit no, són no. com... Clar, no sé, que dona tenen que tenen no sé, una tona per centímetre quadrat. Jo no sé el que tenen ahí, sí. <laughs> sí, sí, te fan papiroflex ja amb, el, amb els dits dels peus. I alguna... On, on és l'últim lloc que has viatjat o el que... Mm. Ai, jo tinc una, alguna anècdota que bueno, l'últim lloc on vaig viatjar aquest estiu va ser a Dinamarca. Uh -huh. a Jutlandia. Està oh, uh, molt guai. Ajutlàndia. Sí. No sé per què ve tot, Jutlandia. Però no sé per què sona així... sí. xulo. Doncs uh -huh. pues està xulo. Però l'anècdota meva, que està molt... Muy... La que m'ha vingut al cap, realment, i que està també lligada a maneres de comportar-se, uh -huh. que igual... En altres països. Sí, no, en cultures. altres llocs, no? Sí. sí. cultures, però en el meu cas és un país que està així al costat, sí. i que és Bèlgica, uh -huh. però que també ens va cridar l'atenció perquè si no passaria. Eh, és una que va anar una volta a un restaurant, un restaurant B, mm -hmm. fa molt d'anys, jo i el meu xic, Bèlgica, mm hem de la Campinya, Belga, i no n'hi havia res, només ànecs, bueno, no n'hi havia en pobles molt a prop. Total, mm -hmm. que vam sopar, crec, no dinar, i quan acabem de dinar resulta que anàvem a pagar i no teníem pasta, solta. Ah, vale. volvió pagar en tarjeta, ¿no? Mm, eh, volvió pagar. No, no. Sí, volvió a pagar. volví vale. a pagar. Pero resulta que no podía, no se podía pagar en tarjeta. Habías vale. de pagar en efectivo. Y Most era pasta. Yes. Y duyen en móviles, pero no eran en smartphones. Claro. Total yeah. que le iban a decir al tío del restaurante, que era un pastizal. Mm. Un momento, perdón. Vale. Per, ¿De cuánto es No, no sé, Era una pasta. Sí, vale, era una pasta. pasta el restaurante. Eso habla de ¿eh? Sí, per, es un ¿eh? restaurante. ¿Cuántas, ¿Cuántas pesetas estamos hablando? Pues, o no, no, no eran euros, pero, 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 pero. pasta. pasta. El, el medidor d'un restaurant boi roïn és que quan te canvien el plat s'emporten també els coberts. Ai, sí, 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 sí m'encanta. Perquè això, sí, això de dir xarxes coberts, així, sí, sí, sí. I, si és, i si és molta, molta més pasta s'emporten la taula i, <laughs> I te la canvien completament. I, les cadires, si són dos persones i t'aguanten així, sí. te canvien la cadira. Maten el cambrer davant de tu i se lo emporten. <laughs> <laughs> pues resulta Vala, que li diguem al tío que no podem pagar i li diguem que, hòstia, clar, ens sentíem malament i que si podíem anar, que no se preocupara, que jo me quedava allí a mode de, no sé, de que confiar en nosaltres, de, sí. que se n'anava el meu xic, que ara va a traure pasta en un caixer, uh -huh. i tornava. I ens van dir que no ens preocupàrem. Ah. Ah. Que no, que ens donaven la factura i que quan arribarem a Espanya, oh, anarem hoste. al banc, Eixo a pagar-ho. Fes-ho així. I nosaltres? <laughs> flipats. Yeah, ja. Però no, no, que podem anar, vecha. perquè el, el, el poble més a prop crec que estava uns 20 minuts, una cosa així, sí. Si no, jo me quedo, li dic el DNI, saps? Vull dir, el rotllo és sí, este. Sí, sí que que, no eh? anava a, fer un simpa total. I no, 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 que no, que no, no hi havia problema. Res, no? Que... I nosaltres, però és que encara tardarem en arribar a Espanya, saps? Eh? No, no, que no hi ha problema. Olé. I al cap d'un mes vam pagar, vam sí. anar al banc, i quan li van contar al tio del banc, no donava crèdit. Ostres, bueno, qual. no sé, és molt eh, quin, acudit has fet sense <laughs> voler, eh? <laughs> oh. <laughs> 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 no has empotrat ahir sense voler o, o era intencional? <laughs> no, sense voler. Que el del <hums> del no natural, era... <hums> Ostres, quina enveja. <hums> és fort, això, oh, no, o Sí, home, sí, és fortíssim. Això és una, cosa, una qüestió cultural que, clar, allí sí, però, confien molt en ostras, les persones. Però vull dir que, que, no és, que són coses d'estes culturals, estranyes, mm, no? En un país que teòricament està sí. super a prop i que dius, bueno, doncs... Pues, pues, eh. pues. I, I allà n'hi ha nords eh, que pots agarrar eh, carabasses o tulipans o el que vulguis i n'hi ha una caixeta on tu deixes els diners. Mm. I ells confien en que tu els mm. deixaràs. Sí. No. En altres països mm. és que eh, te tallen la mà i te diuen ja quan me <laughs> pagues te la torne. <laughs> Ostres, I una cosa, hi hagué un moment de debatet entre tu i la teua parella <laughs> chico, de, de si paguemos o no. Ahora, nos los altres, no. no rotundamente. No. Ostras, vale. es que depositar esa confianza, en serio, voy a decir que la buena anécdota es cierta, ¿eh? Mm. Que sí. No estoy inventándome. No, no, no. Va, dir, pero el rollo este de, que, de, de, de depositar esa... Si tú quieres yeah. que van a hacer la coña de, ostras, qué heavy, ¿no? Voy a sí. decir que te que sí. esa confianza, dicen que vas a tardar en arribar, no sé, cómo explicarlo. Que, que era pasta que no eren 15 euros. Sí, no, no. Ja, jo me quedo, I, és que estic sí. molt intrigat per quanta pasta és per <laughs> 400. Sí, a veure, mil pavos no. No, 400. No, però 400. 200 no, per barba. No, igual. 300. Sí, algo així. Sí. 300, sí. Era una cosa... Un homenatge. Era un, un restaurant, crec que tenia una estrella Michelin. Éreu dos? Estos de dos. Vi? Mm. Vareu veure vi? Dos botelletes?

Vale. es que en molcares. es que era en eran... pero ve, yo vas a estar en Berlín fa uh -huh. en Tener. Sí, Molde Fred, ¿no? Mol Molde Fred, pero no tan. Mira el cambio climático bueno, deberes. las personas sí. es de ahí en Berlín. La impasada estaba así a menos 15, cree Ya. Yeah. Y todo nevado y tal. ¿Berlín, has estado en Berlín? Sí? Sí, sí. yo sí. Has estado a Berlín. una presó. una ciutat que té un aeroport bueno, dins, enmig. I tot el que va passar ahir, bueno. que sabíeu... És... un aeroport enmig? El, el senyor del bigote. Pues jo l'aeroport que vaig anar no era ahir. Ja, no, tenen no, un aeroport que no està... Ah, no ah, està és ah, es un parc, és en... una zona recreativa. Jo pensava però... que parlaves d'uno que estava en actiu. Jo dic, pues jo no no, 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 no vaig aterrar. No. el del bigot, no. bigot que va dir, és es que jo necessite un aeroport mm. així. Sí. el va Necessite aparcar davant sí, de ma casa. Sí, no? Sí. Sí. De fet, és que clar, en el pont aèric que hi va haver en... en en el 40, no? Así, uh -huh. quan estaven fent la reconstrucció, hi havia vale. tres aeroports en sols en la... Clar, és que ho tinc fresquet perquè de no, <laughs> no és perquè... Però hi havia tres aeroports en la zona occidental uh -huh. on estaven reconstruïts. Claro. I cada 90 segons una cosa d'aquestes estava aterrant un avió. Però bé, jo a mi de Berlín sí que em va quedar una cosa que, que va ser una xicoteta reflexió. Y es que no nos trataba de molver el eh, scambre. Eran un poco. Ah. Sí, ariscos, un poco frets. Pero, tal. ¿per ser de foro o por ser de España? Yo pensé que eran los turistas. Vale. Sí. Mm. Y, y estaba un poco. Eh, prop, eh, on estaba el, el búnker de Hitler, que ahora es un parking, mm -hmm. ¿no? para evitar que eso fuera un yo mm. de, de, de culte. De culte, correcte. Correcte. Y, y yo decir, hostes, y, y son un poco ariscos a nosotros. Y yo pensaba, claro, es que son. Prácticamente, el único turista, el único yog del mon, o animals turistas abore con de mal, Juanfer yeah. so yeah, eh? y no pasó que guanfe, igual resent. Y para mí, la, la megua sensación era como que el tío me estaba posando una cerveza un café, y mirame y, y, y pensante, ¿qué? ¿Ya os han contado lo que hemos hecho? <laughs> ya, ya os han contado lo malos que hemos, que hemos sido. A todo crees? el mont porque... Cuando tenéis un cherma que les es que ya te ha contado el padre, no lo claro, sé. Y anende todo el mon ahí, ah, a, sí, sí, sí. Y, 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 y vas a. a san san al camp de concentració <coughs> han de san san eh? hmm. veus el el museu sí. dels de, de jueus i és com tot, oïde mare, mira de aquí i vas al checkpoint i vas <fixen> al checkpoint <fixen> este del Charlie i <fixen> al muro. Point, ja, sí, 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 sí. Claro. Pero tí, tí imagina no una reflexió que que tu vas fer una trasta Ya. una I... vuelta que le iba a extrauré de chiquet de euros y Tamaré hace un tour, noches de Umenches, Am Sen que va ahí, y tú estás ahí a casa, dirán, y Tamaré... No, ven en el que em vas a ver. cuando sí. era chico. Un museo y... desde des de euros sí. Y ella mira, está en sí. la cartera intacta en sí. una vitrina. Y tú ya machoran <laughs> 40 años, casan a Aborel, la de Mare, yo creo que eso ya... No, no, no. Y la gente fa hace foto. No sé, me va... Me va va fer una reflexió que em semblava un poc interessant Osta, perquè a qualsevol lloc que vas al món no passa això. Tot el món vol presumir no? del que has fet. Bueno, en Vietnam te fan una, un tour per les trampes que tenien el Vietcom no, als americans. Es que dit, això era bo. Clar. No, no, però és que precisament m'ha vingut al cap, sí. perquè jo quan vaig estar en Vietnam i vam recórrer els túnels, bueno, sí, tot el sí, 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 este, clar, quan tu vas a veure els... Bueno, sí. crec que en general, no sé que sigues un ja. americà molt americà... Tu estàs a favor d'ells. Claro, estàs a favor d'ells, no? Com un sí. poble massacrat. sí, no. Sí, clar, sí, clar, sí, dir, sí, I els veus i dius, hòstia, esta, esta gent, no? Com Canvia, lo Clar, és com al contrari. Però aquesta reflexió no, no l'havia sí, pensada, ver, però es, mm -hmm. pot ser, perquè jo també en Berlín també ha tingut experiències a Isi Xungués. Sí, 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 la veritat. En la gent. De tractar-te regular. No? regular, sí. De fer-te saber que no, està, no eres benvinguda. però igual també se les grans ciutats, després te vas a pobles ja. i... Sí, probablement. Jo, jo, nosaltres vam anar de, de, de viatge de casa... Com es diu? Lluna de mel? Es diu en valencià, no? Lluna de mel? No sé. Té pinta de que no sé si, però... Ja, anar a Vietnam. Eh, viatge de noces? Viatge de noces, de pot ser. Molt bé, I no vam voler anar al, al tour, de les trampes. Jo el vaig veure bueno, jo massa... Jo tinc una anècdota superbona a veure, super en els estos. Se sí, va caure un alemany. Bueno, bueno, bueno sí. Conta l'anècdota va... perquè ell sap el dinar que va, <laughs> que va no, <laughs> el... <va> pagar <laughs> a Bèlgica. <laughs> <Bueno. ríe> no, però està... Ostres, jo me'n recordava d'això, però... Bueno, vam anar quan la meva filla tindria sis anys, una cosa així. Uh -huh. eh, I eh, el meu xic es va quedar fora. Uh -huh. I jo li vaig dir, ostres, pues doncs jo entre amb ella i anem a recórrer els túnels i tal. Els túnels almenys als quals jo vaig anar mm -hmm. són gegants, vull dir, hi ha un mogolló de túnels, vale. està tot mm -hmm. ple d'indicacions mm -hmm. i recreacions en cantonets de les persones, com ho passaven, etc. Mm -hmm. Però tu has de seguir les indicacions perquè això és com un laberinto. Sí, clar. En, un, en algun moment em vaig equivocar ah. i vaig eixir en un punt on no sabia com tornar a l'exterior. Ostres! Com tornar a l'entrada del lloc de, de visita. Sí, però no. hi estava fosc? No, no, era de dia, era de ah, dia. Vale. però vale. es que no sé cómo explicar pues estaba en Miss del Norrés y de sot aparece a París un gos que semblaba... pero en, claro yo soy periodista, ¿vale? me pasa sí, la vida donar sí. noticias chungues de gosos que maten vale, no. todo roimbal y el gos capa nos ya vas por el titular yo yo yo, yo exacto de dos turistas mueren lo típico de qué hacían allí vale después la culpa de, de, de temerarias sí, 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 sí. Tot, tot, tot. y claro la chiqueta de 6 años. Y va a arribar un momento en que de repente pasa un tío en una moto mm. que allí es muy típico no Jo vaig intentar entrar dins d'una casa, que era mm -hmm. així sí, molt modesta. Sí. I li vaig dir eh, en anglès que per favor, per favor, perquè el gos venia cap a nosaltres dos. Sí. I la dona, bueno, clar, és que jo clar, no sé com, que si o és la seva manera de parlar. Sí, però... Eh, però ah! són, sí són energètics. Ah! Sí, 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 que me n'anarà d'allà. Sí. I de repente apareix un tio en una moto i diu, fa sí, en un gest de... Venga conmigo. Suba. Si quiere vivir, suba. I jo, clar, damunt de la moto, jo, i la meva filla enmig, uh -huh. de sis anys, que és menudeta. Sí. I el tio comença a anar en la moto, però I el gos minuts, a tot això? El gos ja s'havia perdut. Cinc minuts, deu minuts, Hostia. pels arrossats. 15 minuts, i jo ja comencé a cagar-me damunt, Klar, en, en, la meva ment, totes les notícies que jo donia. Desapareix una mare i claro. la seva filla, un turista que occidental... Lleva. I estaves pensant, no, no. Me, me, semblava millor idea lo del gos, sí, que lo de la moto... Exacte, exacte. I jo només li diria, en sèrio, eh? jo suant, agarrant a la meva filla i jo, li diuen en anglès, per favor, només vull que anar a l'entrada, per favor, només vull que a l'entrada. Bueno, de repente vaig veure que, efectivament, ens duia el tío a l'entrada de hostes. lo que era tot el... Clar, Està ja pegant la volta, no? canvi, Sí, sí bueno, jo no sé on estava este senyor, yeah. però va a ser un moment que després de aquesta victòria, per favor, en seriós, estàs paranoica. Y el, no no el de la entrada no te va dir de El de la entrada no te va dir, "Señora, que no ha pagat per la experiència completa." Pero ostras, vosaltres no ho quehísis, eh. Sí. No, no, sí. eh? ostras, ostras, Malament, una chiquita yeah. de 6 anys, bueno. Pero tu quan va anar el Gosaper vosaltres, tu no no te tranquilizava el fet de que tu pots correr més que la teva filla? Claro, o sea, <laughs> <és> <laughs> revisarla i digues-te la a ella, que, que. Claro. A veure, també te dic una cosa, eh, si parlen de viatges chungos, en algun moment m'agrà haguera agradat que haguera aparegut un gos per a menjar-se-la, però no tan menys. Allò. Ai, ai, ai. Hi ha més adolescents, <laughs> saps? Més adolescents. Sí, eh? Un bon moment per a... Sí, sí, Per a eh? solucionar sí, rellencies. ah. això, ah. això és lleig, molt lleig. <laughs> no, no, no. no. Ens és el llum roig. Fet, per aquí. Jo, jo vaig estar a Marraquets, eh, també a soles, i vas posar en, una, en un vespino d'un xic molt majo que em va, durar, em la sinagoga. I va ser un poc una experiència de... Jo no portava dirhams, Va a ser incómodo, porque al final era como dije, y yo Cale, tío, que, no, oh, que, claro. no, que no, que no pasa. Es que eso pasa muchas veces. Sí, sí, sí. Hmm. Confusión, el... que no sé si son realmente sí, confusión. No, no, no. o... Es deberes. o bueno, que volen aprofitar-se. Sí, mm. però Sobretot en llocs on el turisme és un motor sí. tan necessari. Sí. Sí. Mira, que, bé, Nosaltres... que, que bé ha quedat, eh? Sí, sí. sí. sí nosaltres sí. vam tindre això cultural fort mm. en Vietnam. Eh? Els primers dies ho vam passar regular. Ostres, que però ja... per nosaltres, mm. per dir, ostres, era la primera vegada que volàvem I sí, tan lluny. Mm. A mi en Sevilla també em va passar això. <laughs> <però>. <laughs> <susurra> ah, yeah. de bueno. veres, és de veres, ver, que no fa falta anar-se molt lluny per a de vegades tindre ja, jocs culturals. en i del matí no hi ha ningú... No, no, sí, no, no és broma. No. Tordesillas si passa. sí passa. Sí. Tordesillas, per exemple... Sí, sí que... Mira. Jo la primera volta que vaig anar de Carnestoltes a Pego, quan era superjove, també vaig tindre un joc cultural. Eh? Mira! <susurra> que això és es molt heavy. I no se'n parla. Uy, uy, sí, sí, els Carnestoltes de Pego... És <susurra> es que, es que l'altre dia estàvem parlant a la redacció era xoc cultural, a tu això no te va agradar res. A vore. que a tu tampoc, Victòria. Crec que és en, no sé si és en Puzol, una festa que fan tirant-se rates. Ah, ah sí, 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 Que no és en Puzol. Però això que, ho fan encara. Eh, no és en el Puig. En el Puig. Això ho fan encara. Per I això se fa encara. I l'altre dia... Me, me... No, però lo de les rates... Jo Ra crec ara les rates, mortes, però, eh, però sí que es fan. Jo, no, no, no és, amore, jo vídeos. treballava este cap de se, i ese cap de setmana, mm? I nosaltres vam anar a cobrir les festes del Puig, Ostres, les calderes i sí? tot això. I jo crec que les rates no les van traure ni mortes ni no mortes. No. Però sí que és de veres que vam tindre una conversa respecte de les rates del Puig. T'he dit Eh, fe Fight que, que, que s'ha fet eh, fa una setmana o dos, que ah, va fer, molt malament. i va anar un amic que tenim, que diu, mm -hmm. qui, dels teus amics penses, penses que pot anar ahir a gaudir d'això? Comença per S, i acaba, acaba, per, per O, per, o? per o? Martí. Per Exacte, Comença Simo, per Silla, sí, acaba Simo per Mo. Martí. I me sí. va ensenyar vídeos Y sí que es ser que les rates están en mortes, Avance cree que es feien, están vives. Y se va a refilar. Y el Vance Bore, pero de, de, grabando de la sigo ama y digo, ¿asó? El primer que vas a pensar es: Europa se ha pasado, <laughs> que están la chen. Sí. gent jove, eh, xiquets, eh, dones majors... tranquil, que Europa lo canviarà tot. Eh? Re, por, per favor, això... Hi ha coses que igual no, però això... O sea, la horror. cueta del gos de vetera no, no. Però en sèrio, però... jo pensava que ja no es feia, eh? Vull no, dir, no, nosaltres sí, sí, vam treballar, sí. però Exacte. sí que van traure les calderes, vull el menjar i tal, van a companya, company a cobrir-ho, uh -huh. però... Eh, no sé. Refilant-se les rates a no, la Espera que no sigui sé el mateix dia que no les sé, calderes. Però no sé, seran de mentida. No, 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 de veres. Ara, mira, quan acabi el podcast després de van els mm -hmm. i vale, vale. sí, sí. Increïble. Bueno, bé, anem a passar a, a la següent secció i dones pas tu, Victòria. Sols has Así. de dir, ara passem a les curiositats de Diego. Sí que a mi m'agradaria, no, ja, Carles, en, en el to este de ah, periodisme, sí, sí. Bo, sí, I, i mirant a càmera. Vinga, ah, mirant a càmera. Sí. Ara passem a les curiositats de Diego. Vale. Ara passem a les curiositats de Diego. Vinga, mira, quina, que sembla una altra persona. Déu, eh? És increïble. <laughs> Vinga, Bojager, Bojager Station. Eh, el primer hotel espacial que preveu estar acabat en 2027. Eh, Orbital Assembly Corporation assegura sí. que l'hotel espacial comptarà amb restaurants, spa i sales de cine per entretindre els seus futurs hostes. Això ho sabíeu? Eh, no, la hotel ni espacial idea. Que hotel està espacial que s'està treballant a veure, un hotel no ho sé, però bueno, sí, no, hotels, viatges, van a fer allí un... Per al 2027. Un no. marinador allà dalt. No? El, el, el este, com es diu? El, el pillat Elon este. Elon Musk. Este. Elon Musk i tota aquesta gent de SpaceX, hi ha empreses que estan treballant en això. Per al 2027 pot ser una notícia que, que dones algun dia? Mm. Pot ser. Potser. bueno, no sé, quin, quin any, quin any és? Has dit? 2027. Ah, arriba, sí. sí. Eh, clar, <laughs> bueno, no ho sé. Espere no sé. que sí. sí, Val? no Espere, que, que Nam, sí. Espere sí. que sí. Ahí tindràs tu vora 46-47. Sí. Què <laughs> dius? Escolta, per favor, tindré 38. Tan mal estic. És <laughs> es que no m'han maquillat com en la tele les professionals. estem un més. Escolta, una curiositat, abans que continues. Sabeu que des de, de l'any 2000 que es va posar en funcionament la Estació Espacial Internacional, mm. sempre hi ha hagut una persona fora de la Terra, que és una cosa que no havia passat mai, veure, òbviament. com? com, com? Des de l'any 2000, sempre ha hagut una persona ja per a sempre fora de la Terra. Es van tornant, són els, els, els que treballen a l'Estació Espacial Internacional, però és molt curiós que... Sempre hi ha una persona fora. Sempre hi ha una persona, o més d'un, fora de la Terra. Vigilant. vigilant. Però que a no mi la ataca. gent que, que ha sigut fora de l'espai, o sigui, sea, de l'espai no... A de l'espai, imagina't el viatge. Fora de la Terra és, és l'única gent que sap si Déu existís o no. Ja. Perquè per, per al meu, al, en el meu cap, eh, la gent que és de la Terra, eh, quan veus si és sí, Déu, sí. sempre m'imagina que està a Déu amagat <laughs> Raire de la lluna fent cintes de... No, no digues res. No Com que porta jugant a la i amb nosaltres 200.000 anys. Jo bueno. vaig tindre a, a Pedro Duque en un debat, ah. en un debat mm -hmm. d'eleccions, de clar. Que ja de Però no era el tema. No. De, era una bona pregunta. Haver-li eh, ministro, la terra és plana? No <laughs> s'imagines? Eh, a mi hi ha una cosa de, de este hotel que me flipa, eh, ¿no? si un hotel espacial, és espacial que està va, pegant va. voltes a la Terra, sí. eh, i, i que tindrà restaurants, spa, eh, cine, cines, que, que com, no confiar mol en l'experiència. <laughs> Clar, per què ficars li tot això? Sí. Qui, qui vol estar eh, orbitant eh la Terra i dir la verdad es que ahora una sí, sí. la última de, de Kevin Spacey o no sé sí. sí, sí. me agradaría verla. No, la el cine ya en España y estás mirando el móvil cariño has visto que sí claro o sea vosotros alredes en un país en otro país ya. en Vietnam y veo Ostres, han estrenat ara Pirates del Caribe. Mira no, I eh, el Netflix. Anem allà. Al, a veure, jo sé sí que anem moltíssimes vegades al cine estan de viatge. Què dius? Sí. Eh? Ah, no? Jo sí. Com a experiència, no? No, no, de... com a experiència, no. Com a... a veure però, com és el eh, cine, sí. No, doncs pues, eh, estàs allí i no tens res que fer una vesprada i dius, sí. Dios, hosti, estic rebentada, tal, doncs pues anem al cine. Ostres, m'estàs dient... És que jo ja. sempre no sé. vas caminant per les ciutats. En Berlín fa poc. Corre, a veure, però és que... Cinema... Ca... Si vas a... Eh, bueno, a veure, igual no. no ho he fet en Àsia, però o sí. O, o sí. o, sí. O sí. O sí. Però per Europa, de vegades estàs per ahir, estàs bueno, reventada sí, sí. de caminar i dius, ostres, per què no anem al cine? I la, wow. Y la cartellera en ser Europa és molt fàcil que saps claro. que la cartellera quina Clar, és, no? Perquè sí, perquè són sí, les mateixes. sí, mateixes. Sí. I aleshores pues, dius, pues, Ai. anem a veure-la així sí, i ja l'hem sí, vista. Claro, Mira sí, que és una cosa tú... que sempre he pensat. Eh? Entens l'anglès perfectament. Mm. Pel sí, okay. que veig. No? Si sí, no, sí, vale. I el parles, <laughs> parles molt bé, que s'han de comentar. I t'hem vist. Ah, sí? Sí, he vist que, well, Voyager, com es diu? Voyager Station. Station sí. m'agrada. I no puc de, eh, parar de pensar, si una persona eh, dona a llum a un xiquet o una xiqueta allà, ja, clar, en el passaport, fem? Quin passaport li posem a, al xiquet si has nascut fora de la Terra? Mm. Passaport de la Terra... Eh, Tècnicament series extraterrestre Sí. Ext, ex, extrate, <laughs> Extraterrenal. Ja. Sí. Mm. mira, no, o sea. bueno, bé, doncs sí. així, fins així la meva curiositat. Tinc una més ràpida sí. i una breu. Val? Eh, jo no sé si això ho sabíeu. Si una persona mor durant un viatge en avió, els sobrecàrrecs tenen la responsabilitat de mantenir una atmosfera calmada per evitar l'ansietat i han de minimitzar l'atenció sobre l'incident per als altres passatgers. Si no és possible aïllar el difunt, eh, es procurarà que el seu cos parega simplement adormit. <laughs> vale, això... Sí, sí, jo això me la sé. <laughs> Molt bé, Victòria, perquè... <laughs> Sus quan es <susurra> estava buscant des de la notícia, ha hagut un moment que he dit, jo això, Victoria Maso... No sé com s'ho prendrà. I se descollona. Però... Li posen... Fuerte, li posen... Li posen hi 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 he he dit, fins i tot que li posen una manteta i tot per a, per a mm. que no la... disca el pànic. Va, a, el, a, el, el problema seria si te toca al costat i tu estàs, per Pot exemple, a la finestra i, i vols ell està al corredor. I és un, un bol d'estos sí, enormes, ¿vale? I pot tocar-te al costat. I, claro, i aleshores vas així i tota la gent tendís a alçar-se, a deixar-te espai, però, clar, aquesta persona és molt mal educada clar. i tu insistís dices? Sí, ja, dius, Oiga, oiga por ja, favor. Perdone. Sí, pensar, pot alçar-se que vull anar al ah, bany sí. i pot vostè acabar-se el ah, seu sí. menjar que li ho han posat fa tres hores. Fins a on jo sé, els avions tenen una bossa per a cadàvers. Una bossa per, per a Protocol, cadàver. I l'han de posar al cadàver, però no poden cobrir-li la cara. Per si de cas no està clínicament mort. És una, ah, una mira. coma, una, una, cata, una, narcole... cataplexia. No, una cataplexia. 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 No, cataplasma, Ah, no o una narcolepsia podría sí. ser. Bueno, no ver que hirespire. Y te anar... dicen el cap fora ah, de mira. la de la boseta. Totos os deberes. Eh, sí, sí, sí. to promet. Y efectivamente el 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 posen si es posible el posen a la última fila, uh -huh. pero claro, si la ple, evidentemente el de la última fila se ha de posar davant y el cadàver darrere. Sí. Y li que al costat. Y yo arriba tayejic que fin si tot el podem portar a la a primera classe. <laughs> no. Sí. Hombre, pero y pagues més per estar pues, més còmode. Pues mira, mira, mira <laughs> Al vagón del silenci. No, no està mal, no? Hombre, la molestar, gente, no molesta la gente que les que primera classe sí. també de solidaritzar-se en les vicissituds sí. que poden passar en un vol, molt no? Bé. I també carregar amb aquestes coses. Sí, carregar sí. amb el mort? O? Carregar no, amb el mort. molt <laughs> bé, <ben>, mira. <No. laughs> I una de primera classe va que morir-se és morir de pobres. Exacte, mira, vosaltres... Clar, és ostres. Morir-se de pobres. No, és bé. Que... Mm. Jo ara, cada volta que he pujat un avió, eh, sospite de qualsevol Ostras. que està dormint <laughs> a migdiada. <laughs> li posa el dit en el nas per a veure si és aire. No, no, jo t'asseguro que a partir d'ara ho pensaré, perquè, uf, cada volta em fa més por volar. Tot el que esteu mm -hmm. contant ja. Sí, sí, dona por. Però bé, t'agrada volar? Eh, o te dona igual? Ho assumís com un uh -huh. trajecte necessari, necessari per, a viatjar. per a viatjar a determinats Muy llocs, bé. però no m'agrada, especialment sobre la mar. Ah, ja, eh? Perquè tens una creença que dius, és que en terra encara mm, pot ser. És que estrellar-me sobre la mar no ja. m'agradaria. A mi la, la mar em dona un poc més de tranquil·litat. Ah, sí? És A que, mi és no. Que es pot ameritzar. Ah, no, no. Ja. Què dius? No. En l'oceà, això és impossible. No. Ya, no son muy grandes. Ya. No, no, no. Y es que Sully no lo no, no <laughs> es ni a uno. Y ya pasó. El <laughs> kick y el, el, el de El chichar y todo el puerto. Ostras. ¿Prece ser el que va a hacer en cara al puerto y el Sí, Chuy. pero a la Sengeno no Usapia es eh, un muy morfamoso. El, el Suri, río el Hudson. Hudson, en Nueva York. Y ya no es imaches súper guapes cuando están en Lesales. Lasers, Pasagers. Ahí ya había Luis Ikei, un cómic americano muy famoso, que a mí me encanta. Eh, tenia una broma que parlava d'eso de la del Hudson i deia que la gent estava dien eh gràcies a Déu. Sí, a Déu, gràcies a Déu i era sí, no? el pilot que va fer tot això, de -deu va posar els Coloms en els motors. <laughs> això és el que va fer Déu. Sí, sí, sí. Doncs, vinga, pasem a la següent secció. Vale. Sí, pues si la la presentes tu també i ara anem amb les curiositats de Cora. I ara anem amb les curiositats de Cora. Doncs mireu, jo vos conte que el 26 de maig de 2023 eh, es va batre el rècord d'avions, si estem parlant d'avions tota l'estona, però bueno, avions, viatjar, sí. això eh? va d'avions també. Eh, avions en l'aire a l'hora. Quants? Ara t'ho dic. Mira, ah, l'aplicació però... Flight Radar, Ah, sí, vale? Sí, que mola molt. sí, sí, Freipad, Sí, eh? sí, nosaltres a la feina també... Jo veig un avió i dic, on va este? Bé, és que nosaltres l'utilitzem per a posar-lo moltes voltes. Perdona, Correct. No, no, no. estic interrompent. No, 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 per favor. No, per per favor. Sol. no, no. no, no. Això, no. <laughs> això està, Això està fet per a que parles tu. Clar, tot l'edifici es va construir per a que Victoria Masso <laughs> vinguera un dia a parlar-nos de... de... no, sí, sí res, simplement que nosaltres utilitzem això com a recurs moltes voltes quan passa algo, alguna incidència, i perquè la imatge mola molt. Entonces, de tots els avionets que hi ha. tots els avionets. I crida molt l'atenció veure la quantitat d'avions que, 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 no sé, que estan, estan volant? Jo, és que, jo ho miro, eh? Este avió sí, on sí, va? Sí. On ve? Això què és? I, I quan són privats, que no posa res, ah, dius, nostres. mira, estem milionari, que no per ahí. <laughs> Qui, anirà ahí? <laughs> Qui anirà? Bé, eh, total, que 22.000 avions en el mateix moment. En el, setge, el 26 de maig del 2023, en algun moment, en alguna hora concreta que no la sé, 22.000 avions. Això, okay. a, so, a una mitja de 160 persones per avió, són 3 milions i mig de persones volant. Vale. Tres voltes, gent. Hola, eh? oh, nit, és que és un mal rull, però al mateix temps és el que diuen, no? Que és el mitjà de transport més segur. Sí, segur, sí. segur. Sí. Sí, pensava que, que acabava la frase més Colocho, però, <laughs> però, no, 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 no especialment. No, no el coloche, jo, jo no. us pregunto, què canviaríeu o milloraríeu? Perquè, clar, viatjar en avió té la fama de... Que a, a que si ningú li agrada, i a, mi m'encanta, eh? jo sóc un mm. friqui de volar. Des, en el moment en què entre a l'aeroport i, i jo ho gaudisc tot moltíssim. Sí. Però què canviaríeu o milloraríeu de volar? De volar... Eh, o dels aeroports. Ostres, jo el menjar, per exemple. El menjar. El menjar. No? El menjar. puc suportar-ho. Sí. quan era més jove, M'agradava. Vull dir, no sé... I ara no puc aguantar-ho. L'olor ja directament de quan comencen en el carrito i se... Y <laughs> ja, eh? No sí. ho puc suportar. Saps que n'hi ha una qüestió ahí, eh, bueno, no sé, de jo ciència no sé. que les papil·les gustatives no funcionen igual. Estan com atontaes i te sap diferent el menjar en els avions. El menjar, sí. mm. I després també m'agradaria que n'hi haguera una... Una, un càtering d'almoades, també. Ah, Perquè sí, jo no. patís molt del coll. Una vegada ah, sí. vaig baixar d'un vol i vaig tindre una migranya que pensava Uf. que m'havia picat un bitxo xungo. Vaig estar tres dies en el llit, eh, sense m'ho ni res. Sí, I sí. i d'on venies? Del Salvador. Clar. Eh, un poc prestigiós, estava... eh? Perquè això, si vens de, de Brussel·les, de, no, no ho ja, Ja, bueno, jo què sé, ara Robes. en la, en la globalització animal... Sí. Exacte. <laughs> Però sí, de sí, és a dir, m'agradaria que els seients foren més còmodes, perquè jo, que ja vaig fer me major, mm -hmm. me fa mal el lumbar, ja, no m'agrada ja, el, el cervical... no puc suportar sí. el tema de... Perquè, clar, vas, clar, sí. te va caigant el coll, i no? no? El que este, que mires a un i dius, mare, és que quan mires a una persona que està així, sí que, que está, penses, està, sí. que dolor, que està només de vore el eh? no. sí, eh? de vore persona, ja, vos fas, jo miro i dic, sí, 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 sí. tio, quan es desperta de veres, va a estar sí. sobretot jo, si és... Ja, si no és un xiquet o una xiqueta menudeta. Mm. Jo és que ara el que penses és estarà mort. <laughs> Clar. I n'hi ha un moment que penses, ostres, el desperte I estarà la estarà fent-se mal. Hi ha una altra cosa que canviaria, sí, per favor, la temperatura. De, en, os, en els avions és, sí. passes fred, o calor? Jo fred. De fet, sempre, independentment d'on vaig i quina època de l'any, En pos de calcetín, siempre Duke, calcetines en la mochilla, pero, pero grosos. calcetines sí, sí, sí. De Siberia. De, sí, de, de, de Lana, o sea, estos. Bueno, de Lana Merina. He, he de posar un poquito de, de, ah, bueno. de realidad así. Ah, Yo, así. si en se escoltara alguna persona de times eh, que, que, que estén en Gaudí, si, si en se escoltara Napoleón yeah. o Julio César, las personas más poderosas ah, yeah. del sí. Pero estos están volando sí, sí, sí. a, a mil. Bueno, a, 1.000 mil, a mil metres, metres d'altura. A mi, no. a més. No, no, no més. No, no, a 10.000, 10.000. A 9.000, 7.000. 1.000 són els quilòmetres. Que, este que, caure, este, que caure, este que li va caure, a 1.000 Este que li va caure l'altre dia la, la finestra ah, sí. estava a 4.000. Ostres, Ai. sí, sí, exacte. És a 10.000 metres. Mil, bueno, li va caure, a no, la va obrir. Bueno, No, ni, eh? no, Les no, no, ese, no. El fe... ferratge se'n va anar i aleshores va vaig ir volant la, la porta, la porta, la porta. Pensava que deies uno que la va obrir a posta. No, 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 no. En un bol. El fuselatge. Mare El fuselatge, sí, sí. sí, sí. sí. sí, sí, sí. Mira, una cosa que jo canviaria, eh, sí o sí, l'obligatorietat de baixar de l'avió d'un a un, <ríe> <ríe> sense presses, sí. a la persona que li toca, i fins que no hi sigui, del teu costat i el que està no hi sigui. Perquè ja ha unes baralles ahí, que la gent a mi em posa molt nerviosa, que tens sí. el de raer allà ja posat. Jo els mataria i, a tots. Hi ha baralles ahí, sí. es va fer viral una baralla en eh, de Gran Andalucía que, que, que dos personas van se van a pegar porque sí, por eh, una cuestión eh, de la mochilla eh, y vale. y el más indignante para mí es que uno andaba en chancles. <ríe> <ríe> que, <ríe> con muchas en, en chancles al labio. <laughs> ya, es una, una falta de respecte, fa. una falta de respeto a la ingeniería <laughs> y, a, y a la evolución hablar de, de etiqueta Era Sí. Jo. Sí. No, sí, sí. Què <laughs> dius? Què dius? Però jo, escolta, jo, es al contrari, sóc de les que va en plan rollo ultra mega còmode. Tira, a dir, tota jo, tirada. Còmode, no? però en xancles no. Mm, xancles és no, una... Veure, no, jo grosos. no duc xancles... Primera, perquè habitualment els peus tinc fred. Per tant, clar, clar. Xancla, xancla amb hmm. calcetí no puc... Sobretot el perquè, tot perquè tot els meus xancles són d'estès de fil. I, clar, sí. més incòmodo. Però després, perquè jo sempre he tingut present els consells de si hi ha un accident aeri. Clar. I és que tu no pots anar en xancles ni no. en tacons ni res d'això. Has de córrer. Has de córrer. Claro. Vull dir, ja de, lo millor és sempre dur, sabates còmodes per ah. a poder... Mira. I és que Es sí. ¿sí? el rollo paranoico te, que estás, tú, me les Es que tú tienes la esperanza que si hay un accidente de vio, sí, no morirás sí. no? Claro. Pero, Y me <laughs> agrada porque cuando estás vestinte para ir al aeropuerto a Rafael <laughs> les votan y dicen Ay, por lo del accidente <laughs> <laughs> pues, sí, de cas. Y una cinta de <laughs> correr serio? para posártela cuando hayas de ir corriendo entonces... Bueno, no, pues yo pensé ¿sí? no, no? Decir, Yo pensé, has de andar cómoda les abatillas sí, para poder sí, correr pensé, sí. decir, si arriba el de color claro para que se te vea pues, sí. Este tipo de <laughs> Les colseres per anar pegant colsaes per apartar a la gent. Sí, no, Ostres, que guai, que, Jo sí, sí, sí. M'agrada molt. Mireu, eh, vos conto una altra, una altra dada. Eh, un estudi de l'APA, que és l'American Psychological Association, eh, va concloure que viatjar té un poder potencialment transformador a nivell personal, sobretot en aspectes com ara la resolució de problemes, extraversió i apertura a la recerca de sensacions. Que dius, home, no sé si tampoc s'ha de ser psicòleg per a saber això, no? Si viatjar... Que viatjar va bé per a, per a baixar sí. l'estrès i tal. Este, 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 els que els Per a baixar l'estrès? Pues jo sí, l'ansietat. He i tal. no. tal. Jo crec que aquestes persones que han fet l'estudi no han estat no. en la cua d'un avió baixat. Eh, amb I no han viatjat amb, amb un adolescent. Exacte. Exacte. <laughs> no què? Perdó? I no han viatjat amb una adolescent. Ja, sí? Això, hi havia coses que contava. Jo, jo, he vist famílies cridant-se pel carrer, dir, però estan de viatge i, i, i estan de viatge, que se suposa que és això que dius. Ja. És es que, a veure, jo crec que viatjar està també moltes voltes molt idealitzat. Ideal. Mm. -hmm. Sobrevalorat no ho sé, però idealitzat sí. I a banda, crec que la gent tendim en general a quan vens de viatge no reconeixer que el teu viatge ha sigut una merda. Saps el que t'he dit? Que de vegades... <laughs> sí. No a patar. sí. que I, I que què tal? Costat... I tu? En els diners que... De... Oh, no, guai, guai. I després arribes a casa i dius... Oh, per favor, les ganes que tenia no de tornar. No veig que estigui al meu sofà. El... De... Sí, sí, ja. Yeah. Yeah. Sí. No sé, jo he viscut aquesta experiència algunes voltes. Ja. Yeah. I jo és que... costa reconèixer que t'has deixat pasta en alguna que no t'ha agradat. A mi és que, el que... Sí. jo relaciono els aeroports amb viatjar i sempre que jo viatge és viatge per plaer, òbviament, i, i sempre han anat molt bé. Aleshores, per a mi els aeroports són sinònim de, de, mm. de diversió, de gaudir... A mi m'agraden molt perquè és que jo sóc molt d'autor i hi ha molta gent per sí, sí observar. Sí, no, això és de veres. A mi també me xifla això. Mm. No, no hi ha cosa que més m'agrada que seure allí i, sí? i mirar i imaginar-me de per què va. Aquest tipus de coses... Sí. La Però a mi m'estressa, eh? M'estressa sí? perquè estic molt pendent, perquè sí que és de veres que de vegades he tingut algun sobresalt per despistar-me, mm -hmm. perquè han canviat una hora i... Mm. Vull dir, aquest tipus de coses i em costa molt eh, desconnectar durant molt de rato seguit. Ja. Yeah. Saps? Ja. Yeah. A no ser que tinga una espera de sis hores, perquè ha passat alguna cosa, o una escala, sí, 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 sí. escala d'estes així molt llargues. I aleshores estic relaxada, però com en tensió. Ja. És la tensió de l'aeroport. I quan anuncien la teua porta, Tu eres de les que vas a veure si la porta existeix? Jo sí. Si dius ara que ja sé que jo està físicament ahí, ja me'n vaig a dinar o a sopar. Com si la porta existeix? no, no, no. Que penses que com Harry Potter sí, en si t'has d'estampar en una paret per arribar. Tu no ho has fet mai? Te no. diuen, per exemple, vas a Brussel·les. Brussel·les, 7-22. I tu vas a la C-22 i dius, ahí està. Ahí està. I ara me'n vaig a dinar. I ara me'n vaig a pegar el passeig. Me vaig a... Jo sempre ho faig. No vaig a ser que t'enganyen. Però escolta, jo crec que això ho la majoria de les persones. Menys excepte dir. No, jo no. I tampoc dels de que comencen a fer cua per a, no, per a embarcar, es diu fatal. també, a l'aeroport, en un avió. Embarcar, sí. Embarcar. sí es clar, es diu, embarcar, però No té sentit, embarcar. Sí. Això embarcar? això, no és... Això, seria un vaixell. Un vaixell sí. Clar. I, I no és un avió, és una no nau. És una nau? No és un avió? No, però diu el nau. No ho sé. Ah, sí? Sí, no sé, m'ho estic inventant. Però per totalment. No, diuen, espera, no, el, bueno. eh, la nave. Sí. Nave? els avions, en nave? Li diuen la nave? Que no. No. Però, que, espera, és que té una altra paraula, pot ser. Eh, bueno, és igual. Sí? Vale. Ja, si me'n si me recorde... Una cosa que volia comentar. Bueno, això, la gent que, que es començava a fer cua, que, que jo uh mm -hmm. estic sentat perquè és, és que arribem tots al mateix, a la mateixa hora al mateix lloc. Sí, sobretot perquè fent... abans sí. els sí. seients estan numerats, vull dir, què importa? Numerats, ja a no ser a la que portes hora. una cosa molt gran i vulguis arribar el primer per clavar-la del que... Clar. Això també n'hi ha gent que és, és molt histèrica, eh? És passa. Però, I passa ja, no? molt que peguen colsades també per això, no? <laughs> sí, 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 que... i en els vols baratets més encara. Sí, clar, és que hauria de desaparèixer se <laughs> encara que ha democratitzat sí, sí. No, fatal, el poder viatjar, fatal, però fatal. Saps, se n'ha passat quatre pobres ja. Sí. I una cosa que a mi em passa és, eh, després del control de seguretat, que t'has mm. llevat les botes, el cinturó i tal, quan... te Estás tornando a posarles cosas, la chaqueta y tal, y tienes una desconeguda o un desconegutal constat, fentel mateis. Sí. No os da la sensación de que acabo de tindre sexe. <laughs> Ay, yo no. Pues, pues yo fantasía. Yo fantasía te mogoyaba eso. Y estoy, ¿Pero qué? Que pues, sabe, me raro? Pues ¿No? el cinturón y ítame o ella. A mí no, no hay igual en Sí, es como si es estuviere con... un nus y. Estivo. y estivo. Sí, sí, sí. no la chaqueta y le preguntes el cinturón, si le le, y todo. Bote, Y le digo, un cigarret ahora, ¿no? sí, sí. Bé, Això ho has dit alguna volta, de Beres? Ho has dit alguna volta? Ara, sí. No, sí. De... ho vas dir, ho vas dir. Eh, sí, sí, sí. Va, vas tirar, tu, tu, sí, vas estar... Estar... I va riure molt. <laughs> I, I, després això dic dir... a mi me faris a broma i me sembla graciosa. Vull dir que està guai això de... Pues sí, Però bueno, jo... I la regale. Eh? Després li vas sí, dir, li va fer risa, pues... vam parlar... I, bueno, i, i, i si tenim... Voy a ganar, ja, ja, no. <laughs> Voy a agenciármela. <laughs> bueno. Pues mira, eh, Now no sé si le digo en el avión, pero me han recordado que los autobuseros le digo en coche al autobús. Eso sí, <laughs> Espera, eso me he podido comprar también. O sea, no te no, no no. ha funcionado. La curiosidad <laughs> además de, de pues cambié, pues den un alto. Sí. Le digo en coche a los autobusos. Sí, es ver, eso sí, ¿no? Sí, sí, vale. sí alguna banda. Vale, <laughs> <laughs> y con dirías, eh, bueno, aterrar en Marte. O ya am amartizar ¿no? Amartizar, ¿no? amartizar es amartizar. Sí, o martirizar, martirizar. creo que es martirizar martirizar, <laughs> <No> martirizar <laughs> es lo que está en te <laughs> una paráula eh sí eh, cree que es o, o amartizar creo que es amartizar yo diría Tiene una paráula pero ahora no sabría no a, te convence amartizar, eh, amartizar no. es que no, la, la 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 formación esa final el tizar ya. no sé, igual és que estic barrejant la Merisar a la, el mar. A mar, a Merisar. Ah. A Ionisar. A Ionisar, no sé, en la lluna. No però sí que hi ha una paraula específica per al tema de Marte. Ja, a no Chupetirisar. A Chupetirisar. Urinisar. Urinisar, sí. Plutinisar. M'agrada molt. Ai, sí, sí. Bé, bueno, ja està. Estem par, a punt. No ve'n recorde més planetes. De Plutonisar. Ah, no, Plutonia no. Ah, no, que no, Plutó n'ara, ja no, pobre, no, no, te'l no, eh? van traure d'això. Molt mal. Bueno, pues, el pues, que em no va viatxarem. costar aprendre tal, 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 tal i ara m'ho lleve. Pobre, pobre Plutó. <laughs> pues, eh, això, algun viatge eh, ha significat pel motiu que siga un, un clic cerebral, un abans i un després? Sí, el que parlaves, no? Vida. Que dient algunes persones, tal, no ho sé. La veritat és que... Eh, no sabria dir-te. Mm -hmm. Sí que és de veres que t'ajuden a descobrir moltes realitats que estan molt allunyades, però també mm és -hmm. de veres que no sé, no, no caic ara, però no, no tan com un clic. Ja. Vull mm -hmm. dir, sí, descobrir altres realitats, altres cultures, mm -hmm. altres coses que te percates de que com podem ser tan diferents i que, efectivament, el so cultural existís mm -hmm. quan sí. viatges i arribes i dius «Ostres, és que no entenc això». I moltes voltes la tendència que tenim a analitzar les coses des d'una visió nostra, occidental, sí. etcètera, mm -hmm. etcètera que això ves. passa i critiquem mm -hmm. molt. «És que tal, és que clar, és que no sé què, és que...» que això t'entenc, però així si com un clic molt heavy, no sé, igual quan arribem a casa me'n recordo. Vos doncs ho enviaré ja en, el, en el WhatsApp. Ens ho envies en un tall. Vale. I, en un àudio. sí, i ho, i ho posem. A mi em va marcar molt Estambul, crec que va ser mm -hmm. el primer viatge que vas fer, no sé, 18, 17 ja, i, i és una ciutat que em va agradar molt, però, però no, no, no... No hi ha res divertit al final no. d'aquesta anècdota. Jo vaig anar a Londres eh, amb, amb 18 anys, Sí. soles per viure això de que vull trobar-me a mi mateix. vaig anar a treballar jo soles i aquest viatge sí que em va marcar. Eh, vas, vas un abans, estar un després. escurant Vaig plats. estar un any escurant plats i molt servint bé. taules. Jo tinc una anècdota sí. molt graciosa de la primera volta que vaig anar a Londres. Has posat una expectativa molt alta al dir molt graciosa, eh? Bueno, la veritat és que és molt ridícula. <laughs> bueno, això és es graciós. Jo recordo que quan vaig anar a, a Londres per primera uh -huh. volta, que vaig anar a soles, no sé, tindria, crec que de Ah, doncs mira el viatge este, no? Eh, to, sí. Tot el món. Sí, però jo vaig anar a soles. Sí, sí. Completament. I, clar, jo realment havia viatjat en Matia, que mos havia convidat a la meva cocina i a mi, a anar a, a Mallorca i a Eivissa. Vale. En sisè de Buc, uh -huh. sisè de GB Correcte. i en octau de GB. Uh -huh. I serà el primer viatge que jo feia a l'exterior. I quan vaig arribar a l'aeroport, a, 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 a Gatbrook, Sí, no tenía ni puñetera idea de cómo se agarraba, es decir, de cómo arribar a la ciudad. Sabes, un de <laughs> me había <'havia ríe> donado pasta en efectivo. Sí. Pesetes. Sí. <laughs> sí, claro. Ahí sí. Bueno, sí, ¿no? Serían pesetes, <laughs> claro. Serían pesetes. Sí, sí. Bueno, la historia está en que esta criada me la muevo a beina. Uy, ¿has ¿ha, ha, ha ¿No? ha pasado alguna cosa? a agafar, no? Seguro. Y, y, y la historia está en que como no tenía ni idea y la verdad es que estaba ofuscada, estaba, Bach eh, agarrar un taxi. Vale. Uf, pasta... Eh? Gans, Un taxi eh? que, que quan vaig arribar a la casa la, la mare i mm? la sí. dona em va dir que pensava que m'havien segrestat i quan li vaig dir que claro, no tenien telèfons i tenien clar, res, clar. i diu, però tu com has vingut així i jo en taxi i clar, la pasta que m'havia donat a mon pare Tot la a... meitat de la uh? pasta... Va a ser el taxi. Sabélo sí. yo plan rollo no, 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 señora. No, es que no, tenía no, la claro. Spirit de Paris Hilton. <laughs> ya, ya, el metro es de pobres, metro de pobres. Y la y la dona pensaba los españoles. <risa> <risa> Después se es demandan dinero en diners, sí, Europa Claro, sí, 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 muchas veces igual que cuando va a chanar la primera volta mm. allí agarra, a, a, a clavar el mm -hmm. el tiquete del, del metro, sí, que no correcte. tenía ni idea de cómo funcionaba yeah. el metro yo era de Gandía. A Comartines había Es que claro, yo que sé, yo soy de Gandía y en Gandía es que no ni había ¿no? metro, no ni había cosas y, y res va a ser sí. va a ser muy divertido claro vas a quedar sin ese dinero obviamente y vas a ver de, ahí vas a descubrir el cobro revertido mira ah, claro mira. y ahí vas a descubrir el cobro revertido de allí la peña que no había que vas con él hostia hay una cosa que se llama ¿Qué? cobro revertido os claro, pues quédate un par para decirte que te envíe dinero a un yeah, banco de allí eh, si deberes. Si, pensaba que allí, y ahí vas a descubrir la autostop para tornar al aeropuerto mira muy rápido No vas a tornar al metro ¿eh? Ah, bueno, molt va bé. Vaig aprendre, vaig aprendre. Yeah. Va Ple de pobres, no, el metro? Fliparies? Amb la gent que anem ahí. Hi havia novelles, cabres, tot molt malament. I eh, quan vaig anar jo, eh, el llum el recarregaves en unes tarxetes d'estes de, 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 de recàrrec. Va, anaves al quiosque i deies, posa'm 20 lliures de llum. De llum? De llum, i la posaves de yum, de en el comptador de, eh? de la casa. Ah, ah, sí? I clavaves la, la clau Mira. i tenies llum. 20 euros de llum. Ah, Ostres, què fort passar. Eh? Eh. Sí. Mira coses, coses diferents. Pues una cosa que no sabem pues no i que ja sabem, ja sí, pues ja estaria. Doncs eh, estem arribant ja al final i estem foríssima de temps. Eh, però també per contracte nosaltres Queden al, cinc sí, al sí. final de cada podcast parlem un poc de, de, de la nostra terra el passa pues, en relació del tema així que no tenim molt de temps però ho farem rapidet eh, Victòria, hauries de dir eh, per a la següent secció i com són els viatges a la nostra terra Sí, sí, sí. Sí, sí. he de dir, com, com són? Pues únicos, preciosos. No, sí, no, no, no perdó. La frase ¿Ah? com són... Es... Ah, perdó. Perdó, no m'explica no massa bé. No, una pregunta, no? I jo, com són, en sèrie? Bonicos, preciosos, divertits, i entretinguts, com tots. Ai. Perdó, perdó, hauries de por mirar por a la càmera i dir... Això diu Sau, diu. Això i tot el que hem gravat, tranquil·la. Diu perquè és molt bo. Eh, I com són els viatges a la nostra terra? I clavem jingle. I com són els viatges a la nostra terra? Pues bonicos, ¿cómo van, van a ser? Bonicos, entretinguts, divertits, preciosos. Ja que estem parlant de viatges, comentar comentarem els llocs més visitats de la comunitat valenciana o País Valencià, segons la inclinació política de l'Ollent, l'Ollenta. Correcte. O Regne de València, o... fins i tot, i sap. Comentem els cinc llocs més visitats segons l'estudi del 2021 d'una immobiliària. Eh, d'una immobiliària, no. de una agencia de viajes ay llamará diría yo digo una inmobiliaria <laughs> la cual no, no podemos mentar ya que mm. no ensayó ni una triste habitación individual ya es que agarrar me intenta rasgar pero no, no. el sin yo eh, sí el más de la comunidad valenciana sería Benidorm mm. alguna cosa a decir de que pensaba Benidorm. que estaría más alto sí, don mira está en el sin Eh... Molt entretingut, Benidorm, molt entretingut. Molt entretingut, molt... Molt folclore, no? molt divertit. Molt divertit, eh, diria jo. És molt divertit. una... Molta oferta, molt variada, molt diversa, molt variada. moltes coses a fer. Mm. A mi m'ha encantat la platja de Benidorm. Sí. Eh, Mol peculiar. Es que yo soy de Gandía, a ah, veces en mis playas... Y la historia, nosotros eh, vamos a estar en el Benidorm Fest, de mm. unas cuantas vueltas y, y la, la pesa de hablar de la historia de Benidorm es, es una cosa ya muy mm, recurrente. Mm. ¿no? es increíble. Sí, sí. Zaragoza sí, sí. este, con van a andar por toda Europa, de, mm. ostras, sí, lo sí, que está sí. pasando a Benidorm y vendrás... Ve, muy curioso, mm -hmm. interesante. En cuarto lugar, eh, a Orpesa y Marina Dora Castilla. Ah, mira. Yo ahí es que muy no, no está. he estat en Orpesa, sí. però Marinador, no he estat no. per, per si tant, va. no puc opinar. <laughs> jo, jo vaig acabar. no vaig a opinar perquè és que no he estat. Jo crec que hauríem d'anar a Marinador. Eh, eh irònic, també? Com Podríeu el fer el pròxim del programa. Que fer. Sí. De, <laughs> nosaltres fem <laughs> coses molt iròniques. Vam anar, anar al Consorci, a un concert, a la Rambleta. Una experiència meravellosa. Mira, eh, buscaré una reserveta. En Marinador. A Marinador. He, jo he de dir que jo, jo he fet monòlegs molts anys i, i hi un estiu vas fer monòlegs ahir en Marinador. Uh -huh. eh, davant de tota la gent que estava allà i Quin horror. No vols dir Vegas <laughs> amb Marinador? Però Marinador és un rotllo Las Vegas, per tant. és no, a dir, està no, de representada de no. diferent a rotllos ahí dins. Era un poc la idea, és però... Tercera edat. Ah, val, val. En piscines i... grans. Sí, i molt tranquil·let, mm. en realitat molt tranquil·let, però jo mm. un poc per a, no no estàs, per a fer... Jo anava a treballar mm. i no... no. S'ha quedat un poc desfasat. no desfasat. Mm. Bueno, ara que l'han comparat, crec que li amore, volen amore. fer un canvi d'aires i amore. tal. A bueno. veure. Suprem. A lo Peter Lim. Ah, bon. tercer, tercer, tercer lloc més visitat de la comunitat valenciana, València, ciutat. Vale, molt bé. T'he sentit, correcció. Sí, t'he sentit. Jo crec que València és una ciutat molt, <coughs> molt bonica. Molt bonica, sí. sí. No? Molt a manoseta molt fàcil d'estar Mol així allà. Sí. El molt riu, diversa, sí. també. A mi m'encanta. Riu, sí. centre històric, sí, platja, veres. albufera... Mm -hmm. Si jo fos turista, disfrutaria d'esta ciutat. Sí, sí. Ciutat de, de les Arts. Sí, la culturalment té coses és, bonica, coses... és una cosa que, sí. que nosaltres sabem tot el pufo que, sí. que ha hagut sí, que tal, però la gent de fora quan ve diu... És, que és és bona. bonica. Mi, és bonica. Jo ho noto, eh? És de veres. sí, no? no sé, perdó, crec que no m'haig dit la paraula, però té este rotllo. Sí, aconsegueixes separar tot això, és bonica, és molt bonica eh, en segon lloc que és el penyal d'Ifac, a Cal. Vale. Ah, molt bé. Suposo que no el penyal en si. <laughs> cal, bé, cal. Sí. sí. és que i part de la costa està sí. molt xula. I sí. en primer lloc, el lloc més visitat de la comunitat valenciana vale. és Castelló, si no, <laughs> eh, museu de, de Castelló. el, el, el museu de, com es diu sempre, el museu de la pulga de... Yeah. Sabeu de lo que parle? Oh, no. Sabeu del que parla el museu de, el, museu ah, de, de les miniatures? De, de, de les miniatures ah, ¿sabes? de, Això està molt guai. Ai, per favor, com, una però volta. no sé, digue'm el poble. No, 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 no sabem el poble. Ai, no, no, puc mirar jo, si però, vols. Mira, mira, fem mira una, una cosa. Mentre, mentre jo me els llavis ara i, i que, me, que me graven en càmera i després en pospo... Ai, com el... és possible el... museu? Mira, és el museu de... Ise. Aquest és Ise, doncs pues ja està. Després ho posen, Carles. Aquí. Vale. I, bueno, el primer lloc, perdoneu, és el castell de, de Penyíscola. Ah, ahí, ah. Casi, ahí a Peníscola casi morim, tu i jo, eh? En Penyíscola quasi morim. un restaurant. Eh, sí, una ja lloc, ho contarem perquè, un altre dia. Eh, ja, si ja, sí, perquè ja estem fora de temps. Però, sí. però una experiència molt estranya. Però Penyíscola molt bé. Molt xula. Peñiscola molt, xula. molt Fins ací el programa d'avui. Eh, Victòria, mmm, encantats per la nostra part. Ha sigut molt agradable. Hm. Moltes gràcies. No, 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 vols dir el mateix? No. Jo també he estat encantada. encantada. m'ho he passat molt bé, que estava nerviosa. Eh? Sí? Sí, sí, perquè clar, no, no, sé. Ha notat res. No. Una persona encantadora. Una, una eminència. I per acomiadar el podcast d'avui, eh, ens acomiadem amb la cançó que has triat, que és el que has triat, perdó, eh, Benvinguts, de Charango. Eh? Per, per què has triat aquesta ah. cançó? fes com que T'ha preguntat per WhatsApp la producció? T'ha agradat no. Sembla que no li agrada res la Bueno, se n'anem a sí, que, que sí, que sí, que m'agrada. que sí, que Com sí. no va agradar-me? Sí. Que vols posar el, el verd i no t'aclarissis. Que, que sí, sí, que sí, que sí. Doncs gràcies Carles per vindre. Sí. Carles, fins la setmana que ve. Un plaer, igualment. Adeu. Adeu. I entre antics vestits de clown treu un barret vell. No que avui no s'omple de diners, que avui s'omple d'aigua. Hi ha un circ predilecte Tarambanes il·lustres, somiadors, ja colors i colors. Hi ha un circ que se'n va i es queda com un príncep curiós. Jo pensava que era la vida més vella. Hi ha un circ que s'estella de l'autèntica por, la cautela i l'error. Hi ha un circ que es mor, s'estella, se'n va i es queda. Tenim el riure a favor. créixer Llàgrimes als ulls hey! Hi ha un circ que mossega i amb les dents desvetlla la son i cada dia s'adorm, com si aquell dia fos al darrer. Hi ha un circ al carrer, som viatge i som germans. Hi ha un circ que dibuixa somiadors caminant per la corda fluixa. Hi ha un ser tresor que respira flaira de vida. Tenim el riure a favor, cada de rialla del món, que avança, que avança. Que m'ha vist créixer Llàgrimes als ulls En mil cançons hem escrit l'equipatge un nou paisatge, un circ a dibuixa. Xarango caminant per la corda fluixa. Senyores i senyors, petits i grans, benvinguts al llarg viatge.